Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodio. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Avui, a Mindcast 30 parlarem d'un llibre petit en mida, però immens en lucidesa, L'art de tenir raó, d'Arthur Schopenhauer. Un títol provocador, perquè aquest llibre no ens ensenya a buscar la veritat, sinó a guanyar discussions, fins i tot quan no tenim raó. Schopenhauer l'anomena la dialèctica erística, l'art de discutir per vèncer, i el que fa és revelar-nos 38 estratagemes o trucs mentals que la gent utilitza, volgudament o no, per imposar el seu punt de vista. És un llibre irònic, lúcid i sorprenentment actual. Si pensem en tertúlies, política o xarxes socials, veurem que moltes d'aquestes estratègies s'hi apliquen cada dia. Em sembla que el vaig llegir ja fa uns anys i afirmo que més d'un cop. Us aconsello fer una lectura tranquil·la, mastegant tots els conceptes que apareixen, però en compte que pot ser molt addictiu. Una mica sobre l'Arthur Schopenhauer. Va néixer l'any 1688 a Danzig en una família burgesa i culta. El seu pare era un comerciant rigorós i racional. La seva mare una escriptora i dona de caràcter fort que organitzava salons literaris. Entre l'ordre i l'orgull en un món de comerç i el món de les idees, Schopenhauer va créixer amb una tensió que més tard es convertiria en filosofia, l'enfrontament constant entre la voluntat i la raó. Més endavant va estudiar a Weimar, Göttingen i a Berlín, i ben aviat va sentir molt desacord amb els filòsofs del seu temps, sobretot amb Hegel, a qui considerava un farsant. Mentre Hegel omplia auditori, Schopenhauer feia classes buides. La seva veu, clara i punyent com incòmoda, va ser ignorada durant dècades. Només al final de la seva vida, el públic va començar a entendre'l i a llegir-lo. Quantes vegades ha passat això amb altres filòsofs, escriptors o pintors. La seva gran obra, El món com a voluntat i representació, del 1818, és un viatge profund a les arrels de l'existència. Schopenhauer hi defensa que el món no és només allò que percebem, sinó la projecció d'una força cega i racional, la voluntat de viure, una energia que impulsa tot el que existeix des del moviment dels planetes fins al desig humà i que mai no troba una satisfacció plena. Per això, la vida, segons ell, està marcada pel desig, pel sofriment i per la repetició. I tot aquest fons pessimista, Schopenhauer no era un nihilista. Era, paradoxament, un home que volia entendre per què sofrim, tot això per poder sofrir menys. I d'aquí neix la seva part més accessible i pràctica, llibres com L'art de ser feliç, Aforismes sobre la saviesa de la vida o aquest mateix, L'art de tenir raó. Aquests textos es mostren un Schopenhauer més humà, més proper, interessat no tant en l'univers, sinó en la psicologia quotidiana. Un observador, fi del comportament, que parla sense filtres sobre la vanitat, la hipocresia i l'autoengany que tots portem a dins. L'art de tenir raó forma part d'aquest vessant. El filòsof que mira la vida des de la seva taula d'escriptori amb una barreja de lucidesa i ironia. Aquí no trobem grans conceptes metafísics, sinó petites radiografies de la condició humana. Com discutim, com manipulem, com ens resistim a admetre els errors. Per a Schopenhauer, la discussió no és només una batalla d'idees, sinó una exhibició de l'ego. Quan parlem, sovint no volem convèncer, volem imposar-nos. No busquem comprendre, busquem guanyar. I aquest llibre és, justament, una guia per entendre com el nostre orgull es disfressa de raó. L'ego, aquest motor silenciós que vol tenir l'última paraula, és el veritable protagonista del llibre. Schopenhauer el despulla amb sarcasme, però també amb molta compassió, perquè sap que discutir
no és només una debilitat intel·lectual, és un reflexe del nostre anhel desesperat de ser reconeguts. I el llibre en si, doncs això, són aquestes estratagemes, les anirem resumint una miqueta, una a una, anirem anomenant, per exemple, la primera que ens diu és exagerar la posició de l'adversari. És la clàssica distorsió retòrica, convertir el que l'altre diu en una caricatura. És com inflar un globus per després punxar-lo. Quan exageres el que diu l'altre, deixes de parlar amb ell i comences a parlar amb una versió inventada. És una tàctica que veiem constantment a la política, en tertúlies o a les xarxes. Ningú respon al que s'ha dit, sinó al que creu que s'ha dit. Per posar un exemple, que vols regular internet? Això és censura pura. Aquest objectiu no és entendre sinó polaritzar, i quan més polaritzada és una discussió, més fàcil és sentir-te superior. Una altra estratagema és convertir un cas concret en una generalització. A la nostra ment li encanta fer de tot una norma. Si una persona s'equivoca, creiem que tothom com ella també ho farà. Aquesta estratagema aprofita la nostra necessitat de simplificar el món, de convertir les experiències individuals en veritats universals. O sigui que tots els joves són irresponsables. És una manera d'inflar aquesta cosa particular perquè sembli una llei general i d'aquesta manera poder-la rebatre amb contundència. Schopenhauer ho advertia. El pensament mandrós confon l'excepció amb la regla i el debat es converteix en caricatura. Tercera estratagema, usar paraules amb càrrega emocional. El llenguatge és un camp de batalla emocional. Canviar un sol mot pot girar completament el significat d'una frase. No és el mateix dir error que catàstrofe, control que censura. Aquesta estratègia manipula l'imaginari i desperta emocions abans que la raó pugui reaccionar. Per exemple, aquesta política no és un error, és una catàstrofe. El truc és simple. Si aconsegueixes que l'altre senti abans de pensar, ja has guanyat mig debat, mitja conversa. La quarta estratagema. Formular preguntes que ja jutgen. Les preguntes són poderoses perquè semblen neutres, però algunes són trampes perfectes. Porten la culpa incorporada. Quan vas deixar de dir tantes bajanades? Aquí no hi ha resposta possible que no t'acusi igualment. És el tipus de pregunta que converteix el diàleg en un interrogatori i Schopenhauer la destaca perquè sota la seva aparença d'humor o ironia amaga una forma subtil de dominació verbal. La 5. Fer servir la mateixa lògica de l'altre contra ell. Aquesta és una de les més fines i actuals. Vivim en un temps on tothom vol semblar coherent. Doncs bé, si fas servir la seva pròpia lògica en contra seva, el deixes atrapat dins el seu propi discurs. Per exemple, si defenses la llibertat absoluta, hauràs d'acceptar la llibertat d'ofendre, no? El més curiós és que aquesta estratègia no busca la veritat, busca mostrar la contradicció. Schopenhauer la valorava com una arma intel·lectual elegant. No cal insultar, n'hi ha prou amb un mirall. 6. Fer que accepti premisses favorables. Un bon debat no es guanya al final, sinó al principi. Fer que l'altre accepti petites veritats que després apuntalaran la seva conclusió és una estratègia clàssica de la retòrica. Per exemple, estàs d'acord que la seguretat és important? Doncs cal molt més control. Això en sona, oi que sí, una miqueta? Aparentment, només reculls un consens, però en realitat estàs construint la trampa. És l'art de preparar la derrota de l'altre abans que comenci el combat. La número 7. Crear analogies enganyoses. Les metàfores poden aclarir el món, però també poden enganyar-lo. Quan compares dues coses que només s'assemblen superficialment, estàs creant un pont fals entre idees. Per exemple, un país és com una família, el govern ha de fer de pare. És una fàcil d'entendre i fàcil de creure, però falsa. El país no és una família. Les bones metàfores il·luminen, les dolentes manipulen. Schopenhauer en fa tota una advertència. La retòrica és l'art d'encendre llums falses. 8. Definir els termes a la pròpia conveniència. Les paraules no són neutrals. Qui les defineix controla el terreny. Redefinir conceptes durant una discussió és com moure les línies d'un camp de futbol mentre es juga. Per exemple, no sóc autoritari. Només m'agrada mantenir l'ordre. És una estratègia subtil i molt comuna, canviar el sentit d'un mot per fer-lo acceptable. Així el debat deixa de ser sobre les idees i es converteix en una lluita per l'etiqueta correcta. Número 9.
donar per fet el que cal demostrar. Aquest és el truc més vell del món, afirmar amb tanta seguretat que sembli que ja està demostrat. És evident que la gent és egoista per naturalesa. És el que avui diríem afirmar des del púlpit de la certesa. I funciona perquè la majoria de debats no es guanyen per proves, sinó per confiança projectada. Número 10. Fer servir una excepció per negar la regla. La ment recorda històries, no estadístiques. Si trobes una anècdota que contradiu una tendència general, pots fer-la servir com a excusa per rebutjar tota la teoria. Dius que fumar mata? Bah, el meu avi va fumar fins als 95. És un mecanisme emocional. Preferim el cas conegut a l'edada freda. Schopenhauer en riu, però adverteix que aquesta és una de les més difícils de detectar perquè apela a la nostra fe en l'experiència personal. 11. Forçar conclusions abans d'hora. Hi ha qui, impacient per guanyar, vol arribar al final del raonament abans d'haver-lo recorregut. És la tàctica de qui t'empeny cap a una conclusió precipitada, fent veure que ja està tot dit. Per exemple, si reconeixes que hi ha errors, acceptes que el sistema fracassa. Schopenhauer adverteix que l'afany de tancar la conversa és una manera subtil d'imposar un final. Quan algú vol que la discussió s'acabi ràpid, sovint és perquè té por d'on podria arribar aquesta conversa. 12. Fer servir exemples aparents però irrelevants. Els exemples són potents perquè la ment humana és visual i emocional, però també són perillosos. Un sol cas convincent pot fer oblidar una veritat estadística. Per exemple, conec un estudiant que va deixar la universitat i ara és milionari. Aquest tipus d'arguments apel·la a la imaginació, però no a la raó. Schopenhauer diu que la realitat pot ser complexa, però una bona anècdota la fa senzilla i mentidera. És una lliçó sobre la nostra debilitat. Preferim històries a veritats. Tornem sempre a Sapiens una mica, el primer podcast on vam parlar de l'imaginari, dels que necessitem aquests relats, aquestes narratives. Doncs això, en comptes també en fer servir aquests exemples aparents però irrellevants. 13. Desviar el debat a un punt secundari. 13. Desviar el debat a un punt secundari. Quan algú veu que la seva tesi s'enfonsa, canvia de tema. És la tàctica més antiga del món, traslladar la conversa a un terreny una miqueta menys incòmode. Potser tens raó, però tu també t'equivoques sovint. Aquesta maniobra busca descentrar, desordenar, cansar. És l'art de fer que l'altre perdi la brúixola mentre tu guanyes temps. Schopenhauer la compara amb el moviment del torero. No s'enfronta al toro, el fa córrer. 14. Fer servir analogies morals o emocionals. Aquesta estratègia juga amb l'ètica més que amb la lògica. Si associes una idea amb alguna cosa reprovable, no cal demostrar que és errònia. El rebuig moral ja ho fa per tu. Per exemple, quan diem aquesta mesura és pròpia de règims totalitaris. És un cop emocional directe al sistema de valors de l'audiència. Schopenhauer ho veu com una forma de terror moral, convertir la por al mal en substitut de la raó. I avui, més que mai, aquesta tàctica viu als titulars i a les xarxes. 15. Confondre la causa i l'efecte. La ment humana vol ordre. Tot ha de tenir una causa, encara que sigui falsa. Si inverteixes la relació entre causa i efecte, pots canviar el relat sense mentir obertament. Per exemple, quan diem hi ha més crims perquè hi ha més policies. És un raonament circular que sembla lògic, però és trampós. Schopenhauer diria és la lògica de l'aparença, allò que sona bé però no pensa bé. És la base de molts discursos populistes, fer simple el que és complex. 16. Canviar el significat d'un concepte. Les paraules no són estàtiques i això permet manipular-les. Durant una discussió, pots fer servir una paraula amb un sentit al principi i un altre sentit diferent al final. I potser pocs se n'adonaran. Per exemple, quan dic llibertat, em refereixo a llibertat econòmica, no política. Així sembles coherent, encara que hagis canviat d'idea. És una estratègia molt subtil, però molt devastadora. Guanyar controlant el significat del llenguatge. Com diu Schopenhauer, qui domina els mots domina el món. El poder de la paraula. 17. Demanar proves impossibles. Una tàctica elegant per deixar l'altre sense resposta és exigir-li una demostració inabastable. És com dir-li, no tens raó fins que em portis a l'infinit. Per exemple, quan diem, demostra'm que això funcionarà sempre. Aparentment, demanes rigor, però en realitat imposes un estàndard inassolible. És una manera de tancar la porta al diàleg, la perfecció com a excusa de no voler i no poder escoltar.
18. Completar l'argument de l'altre per poder-lo refutar. Aquest moviment és magistral en la seva astúcia. Deixes que l'altre insinuï una idea. La completes a la teva manera i després la destrueixes. Per exemple, així que defenses que els joves són millors que els adults? Això és una trampa dialèctica. Fa dir a l'altre el que no ha dit. Schopenhauer en parla com la mà del ventríloc. Fer parlar la veu de l'altre amb les teves paraules. I un cop ho has aconseguit, ja no discuteixes amb ell, discuteixes amb la teva pròpia ficció. 19. Fer servir les paraules contra ell, contra el teu adversari. És reutilitzar el discurs de l'altre en una forma d'armes reciclables. Només cal treure una frase del context per transformar la coherència en contradicció. Has dit que la llibertat és bona, però també vols normes. Aquesta tàctica és especialment perillosa, perquè la memòria humana és breu i selectiva. Schopenhauer ens recorda que cap discurs és segur en mans d'un adversari hàbil. La 20. Repetir l'argument fins que sembli veritat. La repetició és la gran màquina de la convicció. Si una idea es diu prou vegades, acaba semblant evident. Per exemple, quan diem «ja t'ho he dit moltes vegades, tothom ho sap», el cervell confon la familiaritat amb veracitat. És la mateixa lògica que utilitzen la propaganda i la publicitat. Schopenhauer, 2 segles abans del màrqueting modern, ja ho havia vist. Dir no és demostrar, però repetir és convèncer. 21. Fer servir la veu del públic com a suport. Quan et quedes sense raons, pots buscar companyia. Apel·lar a la majoria dona una sensació d'autoritat. Si tots ho creuen, deu ser veritat. Per exemple, quan diem tots els presents saben que això és evident. És l'estratègia de la tribu. Ningú vol ser l'únic que discrepa. Schopenhauer ho veu com una forma de pressió social disfressada de sentit comú. La veritat, però, no sempre fa soroll. Sovint està sola i en silenci. 22. Mostrar acord parcial per semblar raonable. Aquesta tàctica juga amb la psicologia de la confiança. Quan cedeixes una mica, l'altre abaixa la guàrdia. Sí, tens part de raó, però et falta entendre el més important. Una frase com aquesta és una maniobra elegant. Sembles dialogant, però en realitat estàs preparant l'atac. Schopenhauer la considera una de les més refinades perquè barreja diplomàcia i manipulació. La falsa empatia com a estratègia dialèctica és un clàssic encara avui en plens debats televisius. Apel·lar al públic, número 23. En tota discussió pública hi ha 2 adversaris, la persona amb qui parles i la gent que escolta. I qui sap guanyar el públic ja ha guanyat la partida. Segur que tots els que escolten ho veuen clar. Aquesta estratègia converteix el diàleg en teatre. Schopenhauer ens recorda que molts parlen no per convèncer el rival, sinó per ser aplaudits. En sona això? I el perill és que quan el públic aplaudeix, la veritat s'apaga. 24. Canviar el tema quan perds. Quan una discussió et supera, mou el focus. És una estratègia de supervivència. Fugir amb estil. Potser, però el problema real és un altre. És molt usada en política i en tertúlies. Quan no pots respondre, canvia el terreny. Schopenhauer diu que el moviment constant és una defensa contra la derrota. I que, en el fons, la majoria de debats no s'acaben, es desplacen. 25. Fer servir l'autoritat d'un altre. El nom d'un geni pot pesar més que 100 arguments. Aquesta estratègia consisteix a citar algú respectat per donar força a la pròpia opinió. Com va dir Einstein, tot és relatiu. El problema és que l'autoritat presta prestigi, però no veritat. Schopenhauer diu que hi veu una crítica a la fe intel·lectual, confia més en noms que en raons, i ens adverteix: qui pensa amb cites deixa de pensar per si mateix. Negar sense justificar. Número 26. A vegades la millor defensa és el mur. Dir no amb fermesa talla el flux del raonament i desorienta l'adversari. Això no és veritat, i punt. És la tàctica de l'autoritat sense proves, de la veu que no s'explica perquè no ho necessita. Schopenhauer la qualifica com una forma de violència dialèctica, una manera de fer callar la raó sense discutir-la. 27. Impressionar amb el to i la seguretat. L'ésser humà confon sovint convicció amb coneixement. Un to decidit pot fer més efecte que 100 raons. La frase «això és indiscutible, ho sap tothom», el so de la confiança genera sensació de veritat, com si la certesa es pogués escoltar.
I Schopenhauer ho compara amb el teatre. L'actor convenç perquè creu el paper. El perill és obvi, la seguretat pot ser només una forma ben vestida d'ignorància. 28. Fer veure que no entens l'argument de l'altre. Aquesta és d'una subtilesa deliciosa, ens diu. Fingir ingenuïtat per desgastar l'altre. Si dius que no ho entens, el forces a repetir-se, a matitzar i sobretot a perdre intensitat. És que no acabo d'entendre què vols dir. Pots repetir-ho? Aquesta frase és una arma silenciosa que es disfressa d'educació. Schopenhauer ens diu la tàctica del mirall entelat, reflectir l'altre però deformant-lo. Qui domina el temps del debat, domina també la paciència. 29. Utilitzar la ironia o el sarcasme. El sarcasme és l'elegància del menyspreu. Quan la raó ja no et serveix, pots riure't de l'altre i fer-lo petit davant dels altres. Aquí, per exemple, la frase que encaixaria seria sí, clar, és clar, ets un geni de la lògica. El riure en un debat és una arma psicològica devastadora. Schopenhauer diu que el sarcasme és l'espasa dels febles que volen semblar forts, però també admet que és la més brillant de les defenses, cruel però efectiva. Número 30. Emprenyar l'adversari. Si aconsegueixes que l'altre perdi els nervis, ja no parla, reacciona. Quan entra l'emoció, surt la raó. Aquí, per exemple, per encetar aquest enfadament, sempre dius tonteries, no? És una frase que amaga una estratègia suposadament bruta, però molt comuna. Schopenhauer la defineix com fer-lo esclatar perquè deixi de pensar i afegeix una observació lúcida. Moltes discussions no es guanyen per raó, sinó per autocontrol. 31. Aparentar calma i superioritat. El silenci pot ser més eloqüent que 1000 paraules. Aquesta tàctica no busca convèncer, sinó projectar domini emocional. Tranquil, no cal posar-se així, home. Jo només exposo fets. En una discussió, qui es manté serè sembla més racional, encara que no ho sigui. Schopenhauer diu que l'aire de calma és com una curassa invisible. L'altre pot tenir raó, però tu tens el control. És la versió dialèctica de la fredor aristocràtica. Guanyar sense baixar el to. 32. Introduir una sorpresa o informació nova. El cervell adora les novetats. Quan introdueixes un element inesperat, descol·loques l'adversari i recuperes el focus de l'audiència. Aquí la frase, per exemple, que encaixaria seria: curiosament, l'autor que cites va canviar d'opinió anys després. És una maniobra que trenca el ritme i et torna al control del debat. Schopenhauer la veu com una forma de colpejar amb el factor sorpresa, no per la veritat, sinó per la teatralitat de la intel·ligència. En debat, una sorpresa a temps val més que una prova tardana. 33. Fer servir la pressa o l'esgotament. Cap debat és infinit, però la paciència sí que s'acaba. Allargar una conversa o bé accelerar-la pot servir per desgastar l'altre fins que cedeixi per cansament. Ja està clar, no cal seguir parlant d'això. És una tàctica silenciosa, sovint inconscient, però molt efectiva. Schopenhauer la qualifica de victòria per resistència. No guanyes per raó, sinó per resistir més. I potser aquí hi ha una metàfora de la vida mateixa. Molts triomfen simplement perquè no es rendeixen. 34. Inventar una distinció subtil per escapar. Quan la lògica t'encercla, pots inventar un petit matís que et salvi. Un detall, un adjectiu, una diferència mínima que et permet dir no era exactament això. Per exemple, la frase no em referia a la llibertat total, sinó parcial. Això és una forma d'escapisme intel·lectual. La descriu Schopenhauer com, amb molta ironia, el filòsof atrapat esdevé funàmbul. Aquesta estratègia revela fins a quin punt preferim modificar la idea abans que admetre l'error. 35. Admitir una derrota parcial per semblar honest. Una petita concessió pot reforçar-te. Quan admetem un error, l'altre abaixa la guàrdia i ens percep com a raonables. Potser m'he passat en això, però la idea principal és certa. Aquesta és una maniobra psicològica impecable. Cedeixes un dit per conservar el braç. Schopenhauer la considera un dels trucs més intel·ligents perquè transforma la derrota en credibilitat. En el fons, és una lliçó sobre com l'honestedat parcial pot ser una estratègia total. 36. Girar la càrrega de la prova. El millor atac és fer-lo treballar per tu.
Si aconsegueixes que l'altre hagi de demostrar que t'equivoques, ja no cal que defensis res. Vinga, va, demostra'm, digue'm, en què no tinc raó. Això és una inversió elegant i injusta alhora. Sembles obert, però en realitat estàs jugant a la defensiva. Schopenhauer l'anomena l'art del desplaçament, fer que el pes de la veritat caigui sempre sobre l'altre. I així, la teva opinió es converteix en refugi més que en una tesi. 37. Retirar-se amb elegància o evasió. Hi ha derrotes que sonen com victòries. Quan veus que no pots sostenir més el debat, pots sortir amb una frase neutra i aparentment serena. Potser no coincidim, però jo sé el que penso. És una fugida disfressada de convicció. Schopenhauer ho veu com una estratègia de dignitat. Millor fugir amb orgull que perdre davant la raó. En el fons, és l'últim acte d'un ego que no vol reconèixer al final. I per acabar aquestes 38 estratagemes, la última que ens diu és recórrer a l'insult final. Quan la raó s'esgota, comença la violència. L'insult és la confessió més clara de la derrota intel·lectual. Ja no tens arguments, només ràbia. Per exemple, quan diem no discutiré amb algú tan ignorant. Schopenhauer diu que aquesta és la conclusió natural de tota discussió mal portada. Quan l'orgull no vol morir, mata la conversa. I tanmateix, és també una imatge humana. Quan no sabem perdre, mostrem qui som de veritat. Després de tot aquest recorregut, Schopenhauer ens deixa davant d'un mirall incòmode, que no discutim per descobrir la veritat, sinó per defensar la nostra identitat. Les paraules són armes, però també són confessions. I potser la saviesa consisteix a reconèixer quan cal parlar i quan cal callar. Quan arribes al final d'aquest recorregut, d'aquest llibre, t'adones que l'art de tenir raó no és en realitat un manual per guanyar discussions. És un mirall on veiem reflectida la part més subtil i vulnerable de nosaltres mateixos. El nostre ego disfressat de raó, la necessitat de tenir l'última paraula, el desig d'imposar-nos sota la màscara de la veritat. Schopenhauer no ens moralitza ni ens condemna. Ens observa amb la fredor d'un científic i la ironia d'un humanista. No vol que deixem de discutir, sinó que entenguem què passa dins nostre quan ho fem. Ens mostra que sovint, quan parlem, no busquem comprendre, sinó sobreviure intel·lectualment. Cada paraula és una forma de defensa, cada argument una petita muralla de protegir la nostra identitat. Discutir al capdavall és una expressió sofisticada de la por de reconèixer que podríem estar equivocats. I aquesta por, per ell, és el motor de gairebé totes les nostres converses. El filòsof de Danzig ens convida a una lucidesa incòmoda, a escoltar no per respondre, sinó per entendre, a veure en el debat no una guerra de raons, sinó un exercici d'autoconeixement. Perquè cada vegada que detectem una d'aquestes estratègies en els altres, o pitjor encara, en nosaltres mateixos, la discussió deixa de ser una lluita i es converteix en consciència. Potser aquest és, en el fons, el veritable art de tenir raó. No imposar-la, sinó saber renunciar quan hi cal. Admetre el dubte, deixar espai a la diferència, reconèixer que la veritat no és propietat de ningú, sinó una frontera compartida. Schopenhauer escrivia en un segle de salons i pamflets. Nosaltres discutim a pantalles i xarxes. Ell ho feia entre cartes i llibres, nosaltres entre notificacions i titulars. Però la dinàmica és la mateixa, el soroll, la pressa, la necessitat desesperada de ser escoltats. El repte, 2 segles després, continua sent el mateix. Transformar la discussió en diàleg. I aquí rau potser la seva gran lliçó, que la intel·ligència no està en qui parla més fort, sinó en qui és capaç de parar, respirar i escoltar. Que la raó no és un trofeu per exhibir, sinó una llum fràgil que només brilla quan deixem d'intentar apagar la dels altres. Perquè al final, tenir raó no serveix de res, sinó ens fa més savis, més amables i més humans. La raó no és un crit, és una veu baixa que convida al silenci, i només la sent qui deixa de voler guanyar. Això ha estat Mindcast 30, un to filosòfic bastant profund, amb un dels llibres que a mi personalment m'ha impressionat més. Bé, hem après a vegades que entendre és una forma més profunda de tenir raó. Així doncs, fins aquí hem arribat. Com sempre, agraït de que ens escoltis. I si t'has quedat fins al final, recorda que Mindcast 30 està tot molt comprimit i que sempre et recomanaré que et facis el teu propi univers de cada llibre. Fins la propera,
Que tinguis un molt, molt bon dia.